d'entrevistar a Clara Ponsatí, que avui que ens ha sorprès amb aquesta notícia que afectava els tribunals, però en aquest cas no era ella l'acusada ni la qui s'havia de defensar, sinó que era ella qui acusava. Jo acuso Clara Ponsatí. Què tal, com estem? Com estem? La puc abraçar? Perquè vostè aquí no ens havíem vist, Com que l'hem entrevistat tantes vegades telemàticament, d'ençà que heu tornat, heu passat per els matins de TV3, però aquí al Més 324 encara no havíem tingut el goig, i a més, com que m'ha deixat el llibre, aquí, la mort de Déu, quin desastre que estic fet, veus, l'emoció. He tornat però no som lliures. I això és que el volia ensenyar perquè ja us vam entrevistar per aquest llibre en el seu moment, vau fer la gira de presentació, però ara, com diem, amb nova faixa que retrata el nou moment. Per Sant Jordi sí que vam coincidir i Déu-n'hi-do la feinada que vau tenir, i Sant Jordi era abans del 24. Per cert, sobre aquesta última hora que tenim que afecta Laura Borràs i que podem confirmar, primer ho deia l'ABC, però ara sembla que els nostres companys a Madrid ja també ho tenen confirmat, sembla que hi haurà 10 dies perquè el Parlament acabi de retirar-li l'escó, però ja li diuen que té una causa sobrevinguda d'inelegibilitat. No sé què creu que hauria de fer el Parlament. El Parlament deia, no, escolti, nosaltres som sobirans i fins que no hi hagi una sentència ferma que afecti a un diputat, nosaltres no li retirarem l'escó. Però no sé si amb això hi haurà unitat dels grups parlamentaris o... Home, no anticipo que passi res més que passar pel tubo, no? Ja, passar per l'adreçador. L'adreçador, sí. Escolti, parlem d'això que hem conegut avui. Heu portat a la Generalitat de Catalunya, als tribunals, els Mossos i la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública, GAIP, els heu dut als tribunals per haver ocultat els atestats dels Mossos d'Esquadra que han servit per reprimir manifestants independentistes. I això ho ha dut al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Per què? Com ha anat tot aquest procés, que no és d'avui, no és d'ahir? No, a veure, ja fa temps que jo vaig demanar que em donguessin accés a aquests atestats, evidentment anonimitzats apropiadament per protegir el que són dades personals, però tot el que és informació sobre els continguts i com es fan i en què es basen, etc., doncs se'ns semblava que era una informació que hauria de ser pública, perquè tenim la sensació de que hi ha hagut 455 atestats policials després de manifestacions amb un temps limitat de temps. Això ho vam demanar per les actuacions entre l'any 18 i l'any 20. Ens semblen molts atestats, alguns ells mateixos han reconegut, això sí que ho han reconegut, 30 d'aquests han sigut portats als tribunals i per tant han sigut les bases d'unes acusacions de persones que estan sent perseguides. Bé, ens sembla que fiscalitzar com es fa això i quin nivell de rigor democràtic té la producció d'aquests atestats policials és una condició necessària d'una policia democràtica, i si realment tenen aquest comportament no hi hauria d'haver més problema en mostrar aquesta informació. Sembla que sí que hi és. Perquè us l'han... O sigui, el problema és que potser si els veiéssim veuríem coses que no són presentables, però esclar, si tampoc els veiem tenim la sensació de que se'ns està ocultant alguna cosa que no s'hauria d'ocultar. Perquè us l'han ocultada reiteradament, aquesta informació? Ho hem demanat, hem insistit i, en fi, han fet finalment una resolució que també argumentem en aquesta demanda que s'ha resolt de forma incorrecta. Vau anar a dues finestres, vau anar a Interior i vau anar a aquesta Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública. Que finalment ens han dit que ja ens havien informat prou i no hi estem d'acord, i per tant hem posat una demanda administrativa contra això. Perquè els atestats dels Mossos són d'informació pública? Bé, aquesta és la discussió.
però en altres casos ho han estat. I per tant no veiem per què en aquests casos no ho haurien de ser. I pel fet de ser eurodiputada, entenem que teniu un dret... Qualsevol ciutadà té dret a demanar l'accés a la informació pública, però un electe que representa els ciutadans té un dret reforçat i per tant, diguem-ne, oposar-se a que nosaltres accedim a aquesta informació és encara més greu que oposar-se, però vaja, en tot cas jo crec que aquesta és una informació que hauria de ser pública i jo això ho faig en tant que representant els ciutadans, perquè ens sembla que fiscalitzar els cossos policials és una de les coses que hem de fer els representants electes. La Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública va inadmetre de cop la sol·licitud pel que fa a l'accés als atestats el 19 d'agost, però us va reconèixer el dret a saber quants d'aquests procediments s'han iniciat arran d'aquests 455 atestats policials per les protestes independentistes. Això, finalment, el Departament d'Interior va admetre que arriben a 30, no? D'on us ve el neguit de fiscalitzar, de fer aquesta cerca, d'aquest exercici de fiscalització? Home, el neguit ens ve, diguem-ne, de l'observació fruit dret. I bé, ens arribaven informacions de diversos casos, com que hem estat durant aquests anys al mateix temps recopilant totes les vulneracions de l'estat de dret des d'encara molt més enrere fins al present, en una pàgina web que es diu, deixa'm que em faci un moment de propaganda, estatdedret.cat, a la qual convido a tots els ciutadans preocupats per l'estat dels drets fonamentals sota el domini espanyol a mirar-se-la perquè documenta de forma molt, jo crec que rigorosa i sistemàtica, tot el que hem pogut documentar. Si algú troba a faltar algun cas, agrairem que ens ho faci saber. També entenc que... estatdedret.cat. Estatdedret.cat, de fet, vau fer la roda de premsa quan vau tornar per presentar aquesta web. Entenc que també en algun cas la Generalitat deu haver de defensar els seus funcionaris que es dediquen a l'ordre públic, no? Efectivament, però si els funcionaris han tingut un comportament exquisit, no veig per què no hem de veure el fruit d'aquesta feina exquisita. Sospitem que no deu ser tan exquisita. No, però vull dir que alguna vegada... Però vaja, si ho veiéssim en podríem parlar, però vaja, quan demanes un accés a la informació i tot el que et diuen és sí, n'hi ha 455 i 30 han tingut conseqüències judicials, dius, bueno, i els altres, tots els altres per què els veu fer? I què hi escrivíeu? Era purament una redacció que feia el Mosso d'Esquadra quan tornava a la caserna? Són exercicis d'escriptura? Bueno, potser sí, doncs mirem-ho. Creieu que en tot cas pot tenir un efecte intimidatori pels manifestants, aquesta actuació? Jo crec que l'actuació de la policia clarament ha tingut un efecte intimidatori pels manifestants i que s'ha vist molt clarament que l'actuació policial era una actuació policial encaminada a intimidar, perquè el dret a la manifestació és un dret àmpliament reconegut a la Unió Europea i si ens mirem quin comportament tenen les policies, a veure, les policies evidentment que tenen l'obligació de mantenir l'ordre i això crea unes tensions i això no ho negaré, i a vegades hi ha moments en els que hi ha, en fi, discussió sobre si el comportament policial ha estat correcte o no ha estat correcte. Abusiu. Però en el moment en què això es converteix en escrits que després que tenim la sensació que podrien ser eines d'investigació prospectiva, perquè ho hem viscut àmpliament, o de la investigació prospectiva que després s'ha portat als tribunals i és evident que això té uns efectes sobre la disposició dels ciutadans a exercir els seus drets. Parlem de vos. Dies enrere expressàveu la vostra contrarietat amb la detenció que vau patir, encara que el comissari en cap dels Mossos, Eduard Sallent, entrevistat a Catalunya Ràdio, deia que la detenció es va produir amb la informació que teníem en el moment idoni. Sí, però sense que ningú els demanés que fessin res. És un altre cas. A veure, en aquest cas, ells van tenir un gran interès en demostrar que ells estaven més disposats a fer aquesta detenció que cap altre cos policial i que ho feien sense que hi hagués cap demanda explícita de cap jutge ni hi havia una hora de detenció, però ells no van
Vaja, no sé, jo que jo sàpiga no m'estaven buscant i van tenir un interès, diguem-ne, rematadament insòlit, a anar molt de pressa i a fer-ho molt ostensiblement, de forma que es veiés ben bé que els Mossos d'Esquadra estaven clarament al servei de la persecució judicial del Tribunal Suprem contra mi. És un cas més, i llavors jo, quan he fet aquesta demanda d'informació, l'he feta perquè em sembla que hi ha sempre, des de l'octubre del 17, els Mossos d'Esquadra, la policia de Catalunya, té una actuació en la que realment està fent... té moltes ganes de demostrar que està molt activament al servei de la repressió espanyola. Se li pot tenir en joc això que es diu, és que quan fan de policia judicial... Però és que aquí no estan fent... Quan van a reprimir una manifestació, o a vigilar que no hi hagi desordres en una manifestació, que podem discutir-ho, no estan actuant com a policia judicial. No, dic en el seu cas, no? Bueno, això és el que ells van interpretar, però vaja, nosaltres no estem d'acord. I el fet és que van fer una detenció d'una persona a la qual no se la podia detenir, perquè ja tenim una gran discussió sobre la meva immunitat amb els jutges espanyols, però amb l'ordenament jurídic europeu no hi ha discussió sobre això. Vam parlar dies enrere amb el vostre advocat, Gonzalo Boye, deia que l'única cosa que hauria de fer el jutge Llarena, en aquest cas, el jutge instructor, és respectar el dret de la Unió Europea i tancar el procediment. Però vaja, vau haver de presentar un escrit al tribunal dilluns de la setmana passada, passat Sant Jordi, quan us vau presentar al Suprem, i a més el vam entrevistar divendres passat, perquè a vegades ja arribo a perdre el compte dels dies, perquè ha tirat endavant altres peticions, en aquest cas el jutjat número 4 de Barcelona, demanant la nul·litat d'aquella detenció, que dicti una resolució nova i presentar 3 qüestions prejudicials al TJUE, no sé si amb la intenció que al final sigui també la justícia europea qui es pronunciï sobre el cas de la vostra detenció, que va fins i tot això de negar-vos l'habeas corpus, no? Sí, a veure, el jutge que estava de guàrdia el dia que em van detenir no va estar d'acord amb la nostra reclamació de que allò era una detenció il·legal, però vaja, això ho hem tornat a reclamar perquè nosaltres insistim que jo tinc immunitat, que ningú ha demanat un suplicatori per fer aquesta detenció i per tant, si tenen dubtes, que ho preguntin, que és el que han de fer els jutges europeus quan tenen dubtes. De moment ens han dit que no tenen dubtes, però vaja, que no tinguin dubtes no vol dir que no estiguin equivocats. Perquè ara en quina situació esteu? Dic això per no perdre el fil, el jutge Llarena... Soc aquí asseguda. Això és important de saber i de veure. No, dic que judicialment el jutge Llarena va demanar el posicionament de la Fiscalia, de l'Advocacia de l'Estat, per saber també de la vostra defensa, per saber si dicta una nova ordre de detenció contra vos? Sí, perquè li hem fet saber, es veu que no ho sabia, que hi ha una sentència de marres, que en realitat és en singular, en el que explícitament el Tribunal Europeu de Justícia ha dit que mentre el Parlament Europeu està examinant la meva petició d'empara de la immunitat que la presidenta del Parlament va posar en mans del Comitè Jurídic del Parlament, mentre està passant això, diguem-ne que hi hauria d'haver un tothom quiet que actuï de moment la Comissió i el Parlament Europeu i després ja els jutges actuaran en conseqüència i per tant el jutge Llarena hauria d'estar-se quiet i hauria de dir d'acord, de moment no faig res més, com a mínim. Ja fa temps que li hem dit que el que hauria de fer és arxivar la causa, deixar-me tranquil·la, però vaja, com a mínim estar-se quiet. Bé, això sembla que, si més no vol sentir què opinen altres parts, nosaltres li tornarem a explicar, li explicarem com es fa per llegir les actes del Parlament Europeu i les vol llegir en espanyol, estan disponibles en tots els idiomes menys en català, per tant no hi ha problema, ell els pot trobar en búlgar, en italià, l'idioma que més li agradi. I li explicarem això i ja veurem què més diuen les altres parts, a veure com es posicionen les altres parts, però vaja, és un cas que no hauria de donar gaire més de sí.
En fi, a la mesura que el jutge Llarena vulgui seguir allargant aquesta història, doncs no ens quedarà més remei que portar-li la contrària. I si dicta una ordre de detenció espanyola? Doncs ja ho veurem, no? Potser els Mossos em tornaran a detenir. No? Perquè vos vindreu. Són aficionats. Si hi ha una nova ordre. Sí, jo ara ja entro i surto de la meva ciutat i de casa meva amb relativa normalitat. Relativa normalitat. Per cert, que avui hem sabut això, que tot just mig any després de la reforma del delicte de malversació, que van pactar Esquerra i el govern espanyol, ara la Comissió Europea ha aprovat una proposta de directiva per harmonitzar-lo a tots els estats membres. Ho acabo de sentir ara quan ho heu explicat. Només volen apujar-ho, sembla ser, en el cas de l'augment de la pena màxima de 4 a 5 anys. I, esclar, la Moncloa diu que aquesta proposta és compatible amb la reforma. La interpretació que feien els jutges del Tribunal Suprem era de 12 anys, no? O sigui, segueixen perseguint el president Puigdemont i els consellers Comín i Puig i els hi volen clavar 13 anys o 12. Desordres agreujats. No, per la versió, la interpretació més dràstica de la malversació, i de fet les inhabilitacions que mantenen dels condemnats del judici són basades en això, no? Però és per aquesta reforma que heu pogut tornar, com Defensa Esquerra, diu, Clara Ponsatí ha pogut tornar perquè van pactar aquesta... Sí, és clar, un dels motius és que no aquesta reforma, no el que té a veure amb la malversació, sinó el que té a veure amb la sedició. Sí, la sedició va quedar eliminada del Codi Penal i com que a mi mai m'han perseguit per malversació, doncs només em perseguien per sedició i eliminada la sedició, el jutge Llarena entén que només em pot perseguir per desobediència, que tampoc pot, perquè està prescrit, però vaja, ell insisteix. Encara que llegíem ara que Alberto Núñez Feijóo va fer un sopar amb fiscals i va dir que si guanya... És una cosa que també dius el Estado democrático aquest que diuen que no és que se han dado entre ellos, perquè a mi no m'hi contin, dius, home, a quin país del món, quan hi ha campanya electoral, fas campanya electoral trontinta amb els fiscals, o sigui, realment és insòlit, però vaja, sí, passa. En aquest cas, diu que recuperaria el delicte de sedició, encara que potser es diria deslleialtat constitucional, i que tornarà el delicte de fer un referèndum no pactat. Ja ho veurem, o sigui, la capacitat dels espanyols per embolicar la troca i per no avançar en el que és la defensa de l'estat de dret és bastant infinita, o sigui que no ho hem vist tot, evidentment. Com dèiem, ara fa un any us entrevistàvem per aquest llibre que recomanem, lògicament, a més, Molts i ningú, l'Embastat de memòries i altres històries, que és un llibre que ens ajuda a entendre i a recompondre tot el que va passar el 2017, no? Ho havíem de fer a distància, expliqueu la vostra anada a l'exili, el vostre patiment, en moments molt durs, que no cal tornar a recordar perquè ja són al llibre, vaja, i on també expliqueu que en política catalana les narratives es construeixen per justificar a posteriori la realitat, no? Ho dèieu, per exemple, amb això que té a dir, aquesta idea de que exili i presó es complementaven, no? És així que es va reconstruint el relat del que s'ha fet? Sí, a veure, pot ser que això passi en altres polítiques. Jo m'he incorporat a això de la vida política quan ja era gran i la política que he viscut de primera mà és la catalana i sempre m'ha sorprès molt com realment coses que no eren gens normals s'explicaven amb uns discursos molt complicats. I això va haver-hi uns molts mesos en els que sentíem l'argument aquest de que l'exili i la presó eren dues estratègies que es complementaven. Després hem vist que no ben bé. També dèieu que no vau fer el millor que podíeu, perquè creieu que s'hauria pogut fer molt millor, però en tot cas, què creieu ara amb el pas del temps, i llegeixes i dius, ostres, que de pressa que va tot, no? Realment és vertiginós, no? Però, no sé, vos que teniu també aquesta perspectiva dels anys, que ho heu escrit, que ho heu reflexionat, que en sou protagonista directe, com enteneu que s'hagi pogut passar ara, en aquest passat més immediat del 52% de vots, a un govern en minoria d'esquerra,
que no sé si tingués a Junts a dins, actuaria massa diferent del que s'actua. Vos dèieu que no anàveu de catxa. No sé si creieu que en tot cas hi ha d'haver una nova posada en comú d'estratègies, si és que el moviment independentista ho reclama o si realment som en un altre moment. A veure, jo crec que més que una nova posada en comú d'estratègies, el que necessita el moviment independentista és això que fem amb l'ordinador de reiniciar, realment ara mateix jo no em veig amb cor de parlar d'estratègies en el sentit que ens en parla de fulls de ruta i farem això i després farem l'altre, perquè realment hi havia un projecte que va arribar fins a l'octubre del 17, però des d'aleshores fins ara, clarament, des del punt de vista de la política que es fa a les institucions, al Parlament, etc., s'ha retrocedit i s'ha retrocedit en termes d'acceptar la submissió a Espanya. Jo crec que les responsabilitats estan bastant ben repartides. És cert que Esquerra, que encara és el govern, probablement ha liderat el discurs d'acceptar la submissió de forma molt explícita, altres ho han fet de forma menys explícita, però és cert que el que en un moment va ser un 52% del vot independentista en cap moment s'ha rendibilitzat políticament com a independentista, i per tant jo crec que ara ja, si ens hi hem de tornar a posar, caldrà tornar a reconstruir aquest suport electoral que de facto ara no hi és. De fet, aquests dies enrere entrevistàvem Joan Canadell, que ens explicava com serien uns pressupostos si no hi hagués dèficit fiscal, que dius, home, això ja sembla que és una idea que ja hem viscut o que s'ha explorat, o ara mateix això de l'acord declarat i explorar un referèndum pactat, també són coses que ja s'han fet. No sé si realment s'han de seguir camins que ja havien seguit vostès. A veure, jo sobre això de l'acord de claredat és que no tinc gaire res a dir, perquè més aviat em sembla una maniobra d'ofuscació que de claredat. Tothom necessita explicar alguna cosa. L'aposta que es va fer pel diàleg amb el govern espanyol és obvi que és un fracàs estrepitós, monumental, i ara s'acosten unes eleccions municipals i després en vindran unes d'Espanya i després també en vindran unes al Parlament de Catalunya, etc., i cal fer bullir l'olla, i això de l'acord, la proposta de no sé què, de claredat, és un altre bullir d'olla, però que ja està, no sé, està tot ja molt gastat. Parlant d'eleccions, ja sabeu a qui votareu, a les municipals o...? Jo no votaré. No votareu. Per què us sentiu orfe políticament parlant, o...? A la ciutat de Barcelona, certament, sí. No teniu ningú que dius, voto aquest perquè em representa? No. Ni Xavier Trias, ni Ernest Maragall, ni... A veure, tots són persones respectables, però em sembla que tots presenten projectes que estan caducs per a la ciutat de Barcelona, que no hi ha un projecte que sigui, vaja, que a mi m'estimuli i m'engresqui. Molt bé, doncs moltes gràcies, Clara Ponsatí, gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit, que ella mateixa és notícia per aquesta demanda que ha interposat davant els tribunals, exigint més agilitat, més claredat i més transparència, i també, com dèiem, per aquesta nova edició de Molts i Ningú, aquest embastat de memòries i altres històries. Moltes gràcies. Bona nit. Gràcies.